i nens, benvinguts al taller de la xarxa municipal de biblioteques de Badalona. Avui farem un taller sobre aquest llibre que es diu Com atrapar una estrella, d'Oliver Jeffers. Hi havia una vegada un nen a qui li agradaven molt les estrelles. Cada nit les mirava des de la seva finestra, desitjant una per a ell. Somiava que serien amics, jugarien a fer i amagar i junts donarien llargs passeigs. Per atrapar una estrella, el millor seria aixecar-se ben aviat, quan ja estaven cansades de veure tota la nit. I així és com comença aquesta aventura per atrapar una estrella. Vols atrapar la teva? Per fer-la necessitarem llanes de colors o trapillo, una màquina de fer forats, llapis, permanent, tisores, un tetrabric per retallar i clips. Primer de tot, posarem el tetrabric per la part de les lletres. Bueno, primer l'hem de ratar una mica, perquè si no farà mala olor. Llavors, farem estrelles, dues de cada tamany que coincideixin. Quan ja les tinguem retallades, les ajuntarem així. Posarem un clip perquè no es moguin. I amb la màquina de fer forats, anirem fent aquí, mireu, a la cantonada, aquí a l'altra cantonada, aquí la punxa, aquí, aquí i aquí. Quan ja les tinguem, agafarem el tros de la llana o trapello que ens agradi i cosirem. Un per aquí, un per aquí, i així fins que fem tota l'estrella, tota cosideta. Si no teniu llanes ni trapillo, podeu fer-ho amb cordes, amb llacets, cintes que tingueu d'alguna cosa. I si no, en fil, no passa res. Inclús, també podeu fabricar vosaltres. El trapillo és ni més ni menys que tires de samarretes de cotó retallades. Molt bé, ja estem acabant. Això amb paciència, a poc i bona lletra. Quan fem els forats hem de tenir cura de no fer-los molt a la vora, perquè llavors no tindrem el forat, tindrem un forat però més gran i no s'escaparà la cinta, diguéssim. Vale, quan acabem fem un nus i si ens sobra molt, doncs tallem la cinta. Veieu? Tallem aquest tros que ens sobra. I ara li podem pintar una careta, com quedarà així penjant. Jo li faré dos ullets, una boca ben somrient. Llavors retallem un tros llarg i mireu, amb les altres dues que tinc, me les puc unir així a diferents alçades, que es vegin totes. Així. Una, dues i tres. I me les puc penjar a la porta de l'habitació.
Espero que us hagi agradat. Ara, a fer fotos i a penjar-ho a les xarxes de les biblioteques de Badalona. Adéu, adéu, que ho passeu molt bé. Fins aviat!